diferència del repartiment a domicili de comprar servei a un repartiment a domicili potser ordinari és que treballem amb persones amb discapacitat intel·lectual i amb malaltia mental. El nostre objectiu és crear llocs de treball i fer un manteniment, no?, d'aquests llocs de treball. Preparo pedidos de las paradas, los encajo en las cajas y luego pues los reparto por aquí cerca de las cercanías, por estas calles. Tenemos como un límite de 3 o 4 calles de cercanía. Si pasa ese límite ya sería lejanía y se haría en furgoneta. Hola, buen día, ¿cómo va a ser, Bey? ¿Cómo la comida? Estic molt content i estic molt agraït perquè, com que no puc portar gaire pes, tinc de portar-lo a casa. I a domicili va molt bé. I són molt amables, aquests nois. Ho fan persones que necessiten sentir-se realitzades. Estan fent una feina, estan rebent un sou i, per una altra banda, ells estan ajudant a gent que no es pot portar la compra a casa o que no vol, no? Llavors, és el doble de gratificant. Jo no me'l puc emportar, o sigui, jo ja vinc a comprar un cop o dos al mes i jo no em puc emportar la compra, pesa massa. La verdad es que estoy muy contento porque tengo una buena relación con los compañeros, hay buen rollo y bueno, y la verdad es que me gusta mi trabajo porque también me relaciono con los paradistas. De sempre als mercats ha esdevingut un punt de trobada social, el qual tot el que s'interpreta des d'un moviment social crec que el mercat ho apoya. No? Nosaltres, els comerciants i els clients, tot el que ens ve ens diuen a favor d'aquesta gent, per tant nosaltres el que volem és donar un bon servei, l'estem donant, estem fantàsticament contents.